La setmana que demà comença estarà marcada per la represa de l'activitat judicial de dues investigacions que continuen obertes. El cas Funerària tornarà demà als jutjats amb la declaració de Francisca Moll, dona d'Òscar Collado, el gerent de l'empresa funerària municipal de Palma. Aquest cas investiga les suposades irregularitats comeses a la gestió dels serveis funeraris. Recordem que Collado es troba en llibertat sota fiança de 100.000 euros. I també durant la setmana que ve, serà dimecres i dijous, quan estan citats als jutjats 8 imputats més del cas Voltó. S'investiga el desviament de doblers públics mitjançant organismes dependents de la Conselleria de Turisme, llavors en mans d'UEM. En el cas Voltó hi ha 9 imputats en llibertat sota fiança, d'entre els quals l'exconseller de Turisme, Francesc Buïls, exalts càrrecs d'UEM i coneguts empresaris. Ho hem vist just